El primer pas, el primer petó, la universitat, l'anell, l'embaràs, el cotxe, els 25 anys junts, el viatge, un net, la jubilació, la segona joventut, els amics, el creuer... La vida no són quatre dies. Assessora't a Catalunya Caixa i fes-te un pla de pensions o traspassa'l i et donem un 3%. Recorda't del teu futur. Catalunya Caixa, Grup BBVA.